Nosaltres des d'Andròmines el que fem és recollir la roba que hi ha en 15 contenidors disposats per tot el municipi de Montcada i el que fem és enviar-la a un centre de tractament on fan el triatge i intenten reutilitzar el màxim possible tota la roba que arriba. Pugen les gàbies amb tota la roba que s'ha col·locat a baix a les gàbies. Hi ha un primer triatge que consisteix en seleccionar el que és dolent, diguem-ne, i el que és bo, i el que és de més qualitat s'etiqueta. Primer es valora, tenim diverses botigues i aleshores es col·loquen en penjarrobes, les etiquetem i amb el que hi ha un preu determinat i l'etiqueta també té un còdic de barra i aleshores un cop ja el dia que tenim assignat de la setmana per portar el material a la botiga passa per una sala que tenim de desinsectació. I després hi ha una altra d'aquesta roba que no es pot aprofitar com a roba de segona mà però es pot fer drap i també la separem, tenim col·laboració amb una empresa també del sector que és més gran i es ven com a drap, per fer drap industrial. I després hi ha una part que també és una roba que es pot fer servir de segona mà, però que aquest mercat, el mercat diguem-ne del primer món, per entendre's, no absorbeix, doncs en països tercers sí que s'aprofita.